Bona nit, amics. Avui anem a retransmitir-los el que és el desfile cristià de la Vila Joiosa. Primer ha passat la bandera de l'Associació de Santa Marta i ara són els banderins de les 11 companyies cristianes. Ahir van ser les mores, avui són les cristianes, els 11 banderins representatius d'aquestes companyies. En principi, el que volem és que coneguin un poc més la festa de la vila i concretament el desfile cristià, que és el que estem veient, del 2010. En primer lloc, ens diuen que desfilaran els destralers, que és... uns trompetes, uns... una percussió. Una bandeta de percussió. Indicant l'inici del desfile. Com vostès saben, sempre el que obre el desfile, l'any següent trau rei. Pues comencen els destralers i l'abanderado és Pedro Galván Romeu i ja saben que l'any següent trau rei és l'astraler. Aquí tenen a Pedro en la seva bandera de destraler. Fa molts anys que hi ha este xic en els destralers. Pensa que des del començament. Eix és el traje clàssic de... tradicional d'esta companyia. Ahí venen uns xiquets, han passat, han vist passar uns xiquets. Xiquets i xiquetes, guapíssimes. Molt guapos tots. El que passa que són jovenets, no coneixes quasi a ningú. No sabem. Este crec que és el fill de Pedro López, sí, el xiquet. Este que va així davant, m'ha aparegut. Ahí va sa mare, també. Este és el traje oficial de la companyia de les dones. Sí, al fons ja veiem una fila d'homes. El cabo és Quico Llorca Picó. També és el traje oficial de la companyia i els colors de la companyia. I ahí veiem a Quico Pantaló. Que fa molts anys que, que mana la fila. Quico és conegut en tota la comarca de la Marina Baixa. Ahí està Vives, El Primo, Saragossa. És que quan passen, passen, passen tan ràpid que ja ens han donat compte i ja han passat. La banda és la Unió Musical Lloc Nou de Fenollet i la marxa és Caballeros de Navarra, del mestre Ignacio Sánchez Navarro. Ara, a continuació, filades de xics de la companyia. Aquesta és la tropa que duen els estandards d'astralers, els trajes de batalla i els estandards. Sí, com a boato de, sí, ja de la capitana que veu al fons en una carta. Darrere tenim la fila de xiques guerreres. El cabo és Ana Ramírez Soria. Estava lenta en ganes de matar moros, eh? Sí. Estava lenta. Lo que fa la joventut. Lo que fa la joventut i les ganes de festa. Molt guapa, esta xica. Bueno, tots estan guapos i guapes perquè estan desitjant eixir. Veiem la fila de xiques. Sí. La Unió Musical Real de Gandia, en la marxa Creu d'Aurà, de don Francisco Valor. Ara és el grup de ball que li balla a la seva capitana, Ana Sola Ramírez.
no sabem si el grup de ball és de la mateixa companyia o és un grup que es dedica a fer aquestes coreografies medievals. Ara veuen un primer plano de la carrossa de la capitana Ana Sola Ramírez. Molt bonica, la xiqueta, la família, no sabem si és filla o germana, no ho sabem. El xiquet, van tots molt a so a la companyia, que és una companyia més o menys medieval. Molt bé. La banda Unió Musical Aureba i la marxa Beixumea de don Sergi Pastor. Darrere veiem l'escolta, una altra escolta que van darrere de la capitana. Sí, darrere de la capitana. Són, diguem que, el boato de la capitana. Escolta de dones, escolta d'homes. I el cabo, pues, no mos diu qui és. Al ser aixina gent jove, pues, la veritat és que no sabem, ho sentim molt, però no mos ho donen per escrit i no sabem. Estos trajes, al ser de boato, pues, aunque duen els colors de la companyia, perquè sempre s'intenta que siguen o que pareguen, el més paregut possible, els trajes, els colors originals són més bonicos, més de luxe. I així és, xics, també. Ja continuem, ja estem veient els llauradors, la companyia Llauradors, la seva bandera i el seu abanderat, José María Arribas Fuster. Eixa és la primera companyia que vaig eixir jo. Seria acaba de nàixer, però necessiten tantes. En el... 5 anys tindries, crec. Sí. Pels anys 50. Ara ve un grup de xeremites i els xiquets llauraors. La va traure Joan Lloret, el Florit. Sí. Que també va traure la dels pescadors, eh? Sí, era un fester, feia carrosses, va fundar dos companyies. I ahí venen els xiquets vestits de faena. Aquesta és la xeremita dolçaina tabalés de la vila. Sí. Crec que és, no m'ha donat compte, però m'ha aparegut el Barralet. Sí, el senyor Morales. El senyor Morales és del Barralet. El quartel, quan es va fundar la companyia, estava en el carrer Colón, lo que era antes Falange. La CNS també. Bueno, la CNS estava per ahí dalt. Estava dalt. Però... continuem veient... uns xiquets. Llauradors, els pares, els xiquets, van a fer faena, se'n van al camp, van a fer la parva, van a replegar el gra, que és lo típic dels llauradors, segar, plantar, arreplegar... Ahí van eixir quasi tots els xiquets del carrer Colón, carrer Canalejas, carrer Pizarro, Pepito del CNS, Pepito de Mere, Antonio Costa, jo, Ramon Serrano... Quan teníeu 5 anys. El que havia per allí de xiquet. Estem bé. La tribuna... la tribuna dels... de les autoritats. De les autoritats. I ara veiem una carrossa que es diu el forn. El forn, pues, és on es cou el pa, claro. Es duen el blat. Van entregant productes del camp. Ah, i ahí veiem un llaurari xicotet, molt guapet, amb el seu pare. Creiem que és un pare, claro. I ahí va Joseto fent pa, ahí va Pepe fent pa. I ahí va Marta, la locutora de Onda Cero Villajoyosa, que és la que du esta fila de dones
en traje de faena. El cabo es Marta Linares Zaragoza. Y la banda es La Pacharanga. Y la marcha, Jessica, Jessica, de José R. Pascual. Ara venen uns cavalls després de la banda, que... i ara, pues, la fila d'escolta del capità, i el cabo és José Luis Lloret Lloret. Esta és una de les filaes de l'escolta del capità, i este és José Luis Lloret Lloret. Són tot llauradors, però estes filaes són més de luxe, no són de faena, és, pues, els trajes que pues, posarien els diumenges, o... i ahí pues, estan tots els... Per cert, que n'hi ha un muntó de llauradors, pensava que era una companyia més xicoteta i vam veure que vam estar en el seu quartel i moltíssima gent. Sí, tenen un quartel fa uns anys, un quartel propi, molt ben acondicionat. La banda és l'Atòmica de Manuel i la marxa és Creu d'Orà, de Francisco Baló. Ara venen una fila de xiques. De llauradores. L'escolta de capità, són llauradores, però de bonico, en trajes de diumenge, no són traje de fer faena. I ahí les veuen dos, la nòvia de Raimon, totes les xiconetes... Van estar així en Notícies TV, en el programa Fester. El que passa és que no me recordo dels noms. Bueno, el cabo és Gemma Ruiz. I no poden faltar pues, els aperos de la brança típics de... La burra. La parva. El cabàs. Per la part. I les xiques que duen... Aquesta és Laura, aunque l'han vista per darrere, és Laura. És que és... Sí, Laura Pérez Segrelles, que igual l'has vist de moro, de cristià, li va a tot. Aquestes xiquetes són superversàtils i super... sobretot superfesteres, és on canta la festa. Així tenim més xiques que duen en la cistelleta pues, coses del camp, de la collita, i així del capità, que és Gaspar Lloret Soriano, que ahí ve en un carro, com antigament anaven a la collita o a la trilla o a la parva, anaven en aquests carros. Gaspar, no caigues. Gaspar Lloret Soriano va estar també el primer programa de So de Festa, així amb nosaltres, i bueno, és un fester 100% també. Una fila d'homes d'escolta del capità. D'escolta del capità. I el cabo és Jordi Mayor Lara. Jordi és el fill de Pepe Mayor, president de les festes de l'associació. De l'associació, sí. La banda és la Font d'en Carròs i la marxa Creu d'Orà. És una marxa que és obra a molts cristians, eh? Molta gent du... Ahí tenen la manta per dormir, per posar-se baix de... els olivers, els ametllers. Una cara típica de València. I ahí veuen tots els... Festers vells. I ara ve una fila de dones en el traje oficial de la companyia i el cabo és Finamari Gomis. És una de homes i una de dones. I ahí veiem una fila d'homes en el traje
oficial de la companyia, i este és Pepe... El president de l'Associació Santa Marta. Sí, Pepe Mayor, més conegut per Pepe el Moreno. I la banda, agrupació musical, la banda d'Alfarrasí. Marxa pas als Masero, de don José María Valls. Esta és una altra companyia. Estem començant a veure els Almogàvers. Van molt juntetes les companyies, no hi ha huecos. Bueno, algun o que altre huecos veu, però bueno, és inevitable. Jo dic que quan hi ha cavalls, pues, és difícil. Sí, ahir ja no veu massa cavalls, perquè els carros van al pas de... Veiem els xiquets dels Almogàvers i a les xiquetes, i ara la fila, després dels xiquets ve la fila d'homes dels Almogàvers. El cabo no mos diu qui és el cabo d'esquadra, no sabem. I la fila, diguem que són els fundadors de sempre, és més, és que tenen més pes en la companyia. La banda, l'associació musical La Nova, de Quatretonda, i marxa, a, la marxa és Apòstol Poeta. És una marxa molt, molt tocada bonica en la vila. Mm. Del mestre José María Ferrero. I així ve una fila de dones. També el cabo d'esquadra, no sé el nom, sé la xica, però... Dones Almogàvers, ara és una animació tipus medieval, el tragafocs. Que por, diu de fer això, una llamada i a la gola, que por. Després ve els carros, després del tragafocs, venen els carros. Mare de Déu, este pa encendre el foc... Ho fa fàcil, eh? La barbacoa. Dos carbonets per fer la barbacoa i... Molt bé. A esto no li haurà muntat la gasolina, perquè des de que està ben gasolina, mare de Déu. I ara són els carros, el carro de combat que duen en les armes. El pobre no pot en l'ànima estirant el carro. I ara ve la cetreria. Com vostès saben, pues, són uns xics que han posat una escola de cetreria, ahí ho veuen, escola de falconeria, Mare Nostrum, que està a la Vila Joiosa, per si en qualsevol poble pues, celebren festes i volen alquilar-los, pues, està a la vila, en un lloc com es diu el riu de Torres. I bueno, pues que ho fan molt bé, i tenen tots els falcons, búhos, tota classe de xoriguers. I així ve el capità, que també du el seu, no sé si és un àguila o què és, no tinc ni idea, no ho entenc massa. Molt bonic, oh? Lo de la cetreria. El capitán. El capità és Francisco Jiménez Pla, i la seva favorita és la seva xiqueta, molt guapa. Un grup de dolçaines i tabalers medieval.
Sí, són les que dues fan la música al capità. I la fila d'escolta. Ja tanca una fila d'escolta del capità. En estandartes. En estandartes, efectivament. Gent jove, que fa falta sempre la gent jove. I al fondo ja es veu la bandera dels marinos. El abanderat. No sabem el nom, però li diu el grutja. Sabem el... el renom en els pobles. Esperem que no es malhumoren. I molt anys en la companyia, segur rei. I ara són els gastaors. Gastaors típics d'eixa companyia. Els cristians havien esta companyia de marinos gastaors. Caçadors també. Pirates també. I els pirates. Havien varios des de l'Alijo, diguem. Després dels gastadors... Estos normalment van entre bucs. Sí. I és el traje típic de tota la vida. De... Dels marinos. Veiem que van també dos xiques. I la banda és de Filarmònica Benillobense. Marxa Caballeros de Navarra. De Ignacio Sánchez Navarro. Estos són molt aguerrits, perquè normalment eren mariners que estaven en la mar 6 mesos al calamar, per Àfrica i per ahí, i quan venien, pues, es desahogaven, venien en barbes tots. Esta és la barqueta dels xiquets. Raro era l'any que no afonaven la barca. I aplegaven nedant a la voreta de la mar. Estes són la fila de dones de la companyia. Com veuen, són cantineres, duen els... Sempre per donar a veure, perquè antigament es feia aixina, es duia una marreixeta, una cantimplora de madera. Es duia vi, antigament, ara no sabem què es durà. Ara són dones de la companyia. Este és un traje més bonico, el traje bonico. I la banda és Unió Musical Alegre Sinfònica, de la Nucía. I marxa Creudora. Ara ve el capità, que és Santiago Sánchez Rostoll. I la seva escorta, que és les persones que veuen darrere, en un traje que es va dur els marinos, que van dur els marinos. I la fila de les dones. Hem vist ahir a Marta, sí, a Marta Saragossa m'ha aparegut. Sí, ahí està. Aquestes xiques ja ixen molt temps en els marinos i tornem a veure el capità a Santiago Sánchez i saluda el rei Moro. I ahí veiem a la carrossa de Boato, el fill de Felip, és que conec, sí, l'home de Marta, el pare de Pedro Agustín, i Pedro Agustín la carrossa, que simbolitza que van casant-se en la carrossa, hi ha un cura davant. El cura va saludant ara mateixa i el veuen. I Pedro Agustín i la seva nòvia, pues, volien casar-se en una carrossa
la Iglesia va dir que no, que això era fer una... Vamos, que no es podia fer. I es van tindre que casar en la Iglesia el dia antes i després casar-se ahir, bueno, fer com a que es casen, fer. Li feia il·lusió i com sempre així de marino, pues en els marinos que així...